si no tenim els privilegis d'amfitrió no ens surt no ens surten aquests 3 puntets aquí a mà dreta. Veieu el meu ratolí? Els 3 puntets aquí a mà dreta. Ja estic en el YouTube del Consell, també estic en el Zoom del Consell, i aquí llavors li dic envio a YouTube. Com que ja tinc el YouTube obert, envio a YouTube, trio el compte, el del Consell. Ara ja estic programant la reunió, s'està programant automàticament la reunió perquè retransmeti contrasenyes del Consell, i veu que jo ja les tinc configurades. Hi ha un decalatge. Ja estic programant la reunió, s'està programant automàticament la reunió per esteu sentint retransmeti a YouTube i a la vegada esteu sentint el que jo dic. Jo el que faig, el que jo dic, quan retransmeto en directe és treure el volum de YouTube, tanco el volum de YouTube, així no se sent el decalatge, llavors vaig seguint tota la xerrada. Important també, en el Zoom, jo tanco càmera, tanco el micròfon. Llavors és la manera de que a mi no se'm vegi en el YouTube. Llavors ara si anem a YouTube, us en donareu compte que a mi no se'm veu. L'únic que surt és la dada de Consell Local de Sabadell. Llavors tinc per una banda obertes dues pantalles, una amb el Zoom i una amb el YouTube. En el YouTube em serveix per anar seguint la xerrada si s'està emetent bé, i a la vegada també em serveix per mirar les preguntes que fa la gent, que són les preguntes que llavors jo passo a la xerrada de Zoom. Doncs això és tot. Vinga, adeu.